Bon dia, avui estem a l'Institut La Bastida i estem amb Aida Sunyol i l'entrevistarem la Maia, la Xerta, la Nayara i la Romaiza. Moltes gràcies, noies. De res. Avui et volíem fer unes preguntes sobre el teu llibre nou que has publicat i començo preguntant-te que quan vas començar a escriure i quins van ser els motius. Sí, mira, la novel·la que ara es publicarà surt al setembre, es diu Macromines, la meva primera novel·la, i vaig començar a escriure quan era adolescent, quan tenia més o menys la vostra edat, potser 12 anys, era una mica més petita, i des de llavors doncs, em vaig anar fent relats, presentar-me a alguns concursos, llavors vaig deixar d'escriure durant alguns anys i després amb la pandèmia ho vaig reprendre i vaig començar a tornar a agafar el gust per l'escriptura i m'hi vaig posar més seriosament. Per què vas decidir publicar-ho ara? Doncs tenia la novel·la, diguéssim, construïda, escrita, i m'agradava, llavors vaig decidir presentar-la al premi, a aquest premi literari, que és el Premi BBVA de Sant Joan, a veure si també agradava al jurat i tal, i al final va sortir escollida, o sigui que perfecte. Que bé, m'alegro molt. Gràcies. Creus que hi haurà pròxims? O sigui, tens pensat escriure més i publicar-los? Tinc escrites un parell d'altres novel·les que he escrit des de llavors i sí que m'agradaria doncs, posar-les a punt perquè es poguessin publicar en un futur, sí. Et volíem preguntar que què et va inspirar per escriure Macromines. Doncs una mica les vivències de quan era més jove, de quan tenia 20 i tants anys, basades en coses que em van passar a mi, coses que li van passar a gent que coneixia i una mica de ficció, no? I retratar una mica aquest moment de la vida que tens 20 i tants, has començat a treballar però potser no saps exactament cap on va la teva vida i has de trobar un lloc i un futur. Ens has comentat abans que a la teva adolescència vas deixar d'escriure. Ens pots contar el motiu? Sí, va ser una mica perquè quan vaig acabar l'institut, amb la universitat i tal, estava centrada en altres coses i no em sortia de natural, sí que em vaig posar a fer teatre i havia escrit alguns monòlegs pel teatre, però no em sortia de dintre, no? I llavors, després, al estar en un altre moment vital on em venia més de gust i tenia més temps, m'hi vaig tornar a posar. I quan vas tornar a escriure, quins van ser els motius del que vas dir tornar a escriure? I ara seriosament. Em va inspirar una amiga meva que estava fent un curs d'escriptura i llavors ella anava al de l'Ateneu Barcelonès, que és una institució, diguéssim, que porta molts anys fent cursos i tal, i ella va començar a escriure amb això i jo doncs m'apuntar, mira, fem un relat sobre el mateix tema, cadascuna des d'una perspectiva, a veure com queda i coses així. Llavors començar amb relats i al final em vaig animar amb la novel·la. Llavors, moltes gràcies, Aida. Aquesta ha sigut la nostra entrevista. Moltes gràcies a vosaltres i us animo que en un futur perseguiu també els vostres somnis i feu el que us agrada. Gràcies. Gràcies, Aida.